habitació quedarà perfecta. Que la sessió de l'empreguia. Bé, algú d'aquest curtmetratge està aquí i vol pujar? Veo una mica de cama, Susana, és per a ti. Ja lo tienes. I bé, el premi al millor film de llargmetratge és per el film When I'm 64. Han empatat aquest any, era el premi de 1.000 euros que es donava al millor curtmetratge de temàtiques lèsbiques, gay, transgènere i bisexual, que donava l'ICA i que ha decidit un jurat de gent molt jove que estudia al ZEC i a l'ESCAC, i pujarà aquí per entregar aquesta placa al Xavier García Ruano, part d'aquest jurat, i és... Otorgat al millor llargmetratge de ficció, dotat amb 2.000 euros i una escultura original de l'artista Esther Ramon, donats per l'àrea d'acció cívica de l'Ajuntament de Terrassa, el lliurarà el president del jurat internacional, el senyor Jaime Humberto Hermosillo. Pujaran a l'escenari també Joana Raja i Pietro Cuevas, que formen part també del jurat. I l'any que ve tornarem a estar aquí. També volia dir en anglès que thanks very much to stay here because we didn't say anything in English, probably you didn't understand anything. So enjoy this weekend with the films and I hope you will have a lovely week in Barcelona and see you